Hola, estem a la ludoteca del Trueta, una saleta que hi ha a la planta de pediatria on els nens que estan aquí ingressats poden venir, els que poden sortir de l'habitació, jugar una estona, fer manualitats, a dibuixar, a pintar, de vegades venen els pallassos o jo trec els meus ninots i s'ho passen molt bé. És una tasca que faig com a voluntari de la Creu Roja. No té preu veure aquests nens i nenes jugant i rient i que per una estona s'obliden dels seus mals.